Hola Menorca, dos equips de personal militar, un infermer i un tècnic han començat a col·laborar avui en l'anomenada Operació Baluarte amb el personal sanitari de l'àrea de salut de Menorca. Avui ha començat la seva feina a l'Hospital Mateu Orfila, però està previst la seva actuació també en el centre hospitalari del Canal Salat de Ciutadella. Els equips militars venen de la Comandància General de Ceuta. El capità infermer Juan José Romero Conde ha explicat que la seva funció en l'Operació Baluarte és estrictament de recolzament a la societat civil i que la seva estada a Silla, en principi, està previst que sigui de 15 dies, però això ho marcarà la situació de la pandèmia. Per la seva banda, la directora d'infermeria Bàrbara Duque ha declarat que els equips de personal militar presten servei els dilluns, dimecres i divendres a Mateu Orfila i al Canal Salat. Pel que fa a l'evolució de la vaccinació, ha explicat Duque que els darrers 10 dies ha baixat molt el nombre de citacions per vacunar-se. A l'Hospital Mateu Orfila avui atendran 85 o 90 cites de les 480 oferides. Passa el mateix en la vacunació infantil. Una de les causes, segons Bàrbara Duque, és la gran positivitat, és a dir, les persones que estan infectades en aquest moment no poden ser vacunades. Han de passar, per poder fer-ho, 8 setmanes. La franja d'edat que menys es vacuna és la de 40 anys, tot i això està al voltant del 85%. Les persones que han rebut la tercera dosi estan en el 52%.